Del 17 al 22 de novembre ja acaba de tenir lloc el Festival de Filosofia Barcelona Pensa. És un festival de filosofia que ha organitzat la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona a través d'un equip que ha estat organitzant moltes activitats de filosofia arreu de la ciutat. El que s'està intentant amb això, que és potser dessacralitzar una mica o desmitificar una mica aquesta cosa del pensament com una cosa també tancada en les aules i en els espais de l'assaig, i mirar d'obrir-lo i de compartir-lo amb tothom i de fer-ne un acte ciutadà i de quotidianitat, doncs em sembla excepcional com a projecte i tant de bo tingui continuïtat, evidentment. El teatre és un acte d'entrada polític, per definició, perquè és un espai col·lectiu on es crea sentit des del col·lectiu. Tinc la sensació que és filosòfic el teatre, sigui quin tipus de teatre el que sigui, i segurament té un punt de teatralitat, determinada manera de concebre la filosofia. Això ho deixo més obert, però tinc la sensació que sí. El Festival de Filosofia Barcelona Pensa s'ha organitzat amb dues línies d'activitats. D'una banda, una sèrie d'activitats en les que el que volíem era anar a aquells llocs on s'estan fent pràctiques culturals, sigui doncs, a la Virreina fotografia, al cinema, a la filmoteca, pintura a la Massana, etc. Després, hi ha una altra línia d'activitats que hem desenvolupat, que són activitats en què la filosofia ha pres formats diferents al que és el clàssic format conferència o ponència del professor envers un públic. Aquests formats són molt variats, hi ha hagut, per exemple, tallers de filosofia per nens, al CCCB, hi ha hagut el taller dels pressentiments. A més, aquest festival ha portat una cosa nova, que no, com a mínim no l'havíem fet mai, que és un servei de facilitació. Això vol dir que hi ha hagut una sèrie de gent, estudiants de la facultat, que han col·laborat amb el festival i que la seva funció era dinamitzar possibles debats, possibles treballs, possibles projectes que sortien a partir de les conferències, de les jornades, dels temes que es tractaven. Una experiència que ha anat acompanyant el que era merament els actes propis del festival.